pica les engrunes del camí de tornada. Atrapat a la trampa del trap, l'última part del rap te saps. No hi ha marxa enrere, captes el missatge o mossegues el formatge. Qui picoteja les engrunes del camí reneix de les runes amb un nou verit. I crec que aspiri, que no miri més, que no vingui, que no vengui més la seva merda. Fills de la font sense res a perdre, àgil rajos de llum fugint de la matèria, travessant màscares sense rostre. Putes, aparteu la posta, llepeu-me el mic de postres. Com a bona mostra el vostre millor vers es mostra l'etiqueta de la Jordan que portes. Made in alguna esclau del teu pare, compara-ho ara amb cada bala que el dagger dispara. Et forada la màscara de la cara, va para. No llepis ara, para. No llepis ara, para. Ei, com tu fas? Para. Com tu fas? Per creure que no t'has venut pas? On te vas? Amb la cara així, te la vall d'en bas? Quin rabàs? Les que valgo amb la gas? Com tu fas? Per cagar-la ja on vas? Últim pas, cauràs a l'MK, ultrabàs, ei, com tu fas? No són rimes bones, són milers de ties bones xutant-se neurones mentre el sol els hi daura les natges entre les zones. Les acarona i tu les entones o les entomes com tones de plom al teu cul gras en coma. Masses estones va baixant a la lona, perdona, ja estic al límit del beat que escric himnes que visc amb el risc de dir el que he vist i durar un plis com xipatos il·luminatis com Massimo Rossi. Tranqui, mai he estat dins, prenc nota de tota la merda que mai flota. Amic, t'ho dic, fluid, rítmic, elèctric, caic el beat des que no trobo cap límit, com un tímid atrapat a l'infinit. Com tu fas per creure que no t'has venut pas? On te vas? Amb la cara així te la vall d'en bas? Quin repàs? No és que valgo amb la gas. Com tu fas per cagar-la ja on vas? Últim pas. Com tu fas per creure que no t'has venut pas? On te vas? Amb la cara així te la vall d'en bas? Quin repàs? No és que valgo amb la gas? Com tu fas per cagar-la ja on vas? Últim pas, cauràs a l'MK, ultrabàs, ei, com tu fas? Next, number 2, Gasu Gasu Factory, Adam Raga from